Nena, si no t'afanyes arribaràs que serà fos. Ja vas! Em preocupa deixar-te aquí sola tot el cap de setmana. No has de patir per res. Estaré perfectament. Si has d'estar bé, si no necessites tenir una truita. A la meva no has de ser menjar suficient com per alimentar un exèrcit, dona. Però què dius? Si només hi ha canelons congelats. Sí, però n'hi ha molt. I a mi m'encanten els canelons. Sobretot si són congelats. No suportes res que hagi estat congelat. Si surts ara, podràs arribar abans de les 7. I la teva mare no haurà tocat encara tots els hospitals de Catalunya per veure si et pot semblar el teu. Sisplau. Encara no sé per què no m'acompanya. Amb el temps que fa que no us veieu. Preferiria més que estigueu sola. I així de passada jo puc aprofitar per treballar una mica. Au, estem d'una vegada, va? Està bé. Corre, baixa la maleta. Mentrestant mirem a veure si et puc descongelar almenys un caneló. Deixa en pau els canelons. M'encanta xuclar-los com si fossin polos. Deixa. Ja anava per jo. Digui? L'agència què? Bon apetit. Escolti, qui és vostè? Aquesta nit. Miri, jo no sé de què em parla, Sí, sóc jo. Deu ser cosa del meu marit. Que la noia acaba de sortir. I que es diu Susana. No pateixi, ja li diré jo. Gràcies, passi-ho bé. Qui era? L'agència de menjars a domicili i bon apetit. Bon apetit. Com anem? Diuen que la noia acaba de sortir. La noia? Sí? Així que t'encanten els canelons congelats, oi? Els canelons? Sí. Ai, cony de canelons. Vine, seu, serà millor que et posis còmode. Seria tot un detall. Dona, seu, posa't còmode. No t'ho explicaré tot. Veuràs, és que aquesta nit no estaré sol. No? No. Mira, això ja ho havia endevinat. No, t'equivoques. És que ahir em va tocar el Robert, saps? El Robert? Sí, acaba d'arribar a Nova York i amb això del canvi d'horaris estava una mica despistat a fora. Em va preguntar què pensava fer aquest cap de setmana, no fos jo vaig dir. Però de quin Robert em parles? Aquest Robert, el Robert que coneixem, el meu amic de tota la vida, el nostre petit de Noses. Que tu has convidat el Robert a venir aquí? Sí, aquesta nit. No t'hi volgut dir res, perquè sabia que et sabia greu de Sant Antoni de les Coses. I et quedaràs el cap de setmana? Sí. No, només aquesta nit. Demà al matí ja m'he engegat. Per això he contractat a l'agència de menjars. Ja sé que és una mica extravagant, però vaig pensar que d'aquesta manera no s'haurien de capicar poc a poc. Ja saps, veurem, menjarem, parlarem del Barça, de l'Espanyol... Sí, però quan arriba? Ja no està a punt, ve a Barcelona amb ell. Això és terrible. Nena, no t'has de preocupar per res, Està tot perfectament organitzat. Sí, ja ho veig, Mira, si no s'ho sabe, et tindràs a buscar amb l'ambulància. Ja saps. Nina. Pot que estiguis aquí, Digui. Robert? Robert Donet? A la qüestió? Ai, com no sabrà que dir-me que vindries? Sí, mira, ara mateix m'he anomenat a la meva mare i ella... Però, amor meu, com podria dir jo que tindria que fer el cap de setmana? Si ho hagués sabut... No res, en Bernat que està aparcant. Com pots cridar? Sí, ningú, fantàstic. Ai, Déu meu, i com ho fem ara? Què dius, home, que no és el moment. Està bé, però un del portet,
tipus de taula. Acabo de parlar amb la meva mare. No serà enviat a bombers aquesta vegada. Té la grip. Eh? No és això, que no es troba bé. I mira, prefereixo per la setmana vinent. Setmana vinent? Sí, és perfecte, no sembla? Així podrem estar tots dos sols, amb en Albert. Això és impossible, tu no pots. Tu no pots deixar una mare sola malalta. Doncs que l'estimat. Us deixaré parlar tant com vulgueu de poder per aquí, tu. Una dona a la seva edat. I amb una grip. No. Escolta, que la meva germana ja no està fent res molt bé, Mira, jo ara trucaré a l'agència per avisar-vos que serem 3. No, si ja ho saben. I que no s'hi portarà, perquè jo havia de portar el menjar. I què pensaves fer? Una cuinera professional us preparés uns meravellosos canelons congelats o què? No, pensava deixar poc per comprar una cosa especial. Ah, doncs és una bona idea. I anirem tots dos. No! Sí, no. I ara què et passa? No res. Jo estic encantat que et quedis. Ja, potser hi ha alguna coseta que no m'has dit. Ja, El que passa és que em costa una mica acostumar-me al canvi de plans. Doncs que et sembla que t'han anat ambientant per no de pujar la maleta dalt, I jo mentrestant miraré d'això, de preparar la feina a aquesta noia i tant. Sí. N'estàs tota segura que la teva mare no necessita? Absolutament. Déu meu. Què? I quina sort, oi? Home, no tirava. Acaba de trucar el Robert. El Robert? Diu que ja és aquí. El Robert ja ha arribat? Ja Ai, arriba? cony de Robert. Quin amic, tu. Sempre arriben al moment més oportú. Ai, animal! Ai, Bernat, no me n'hauria anat. Ets en Bernat? Adam, I la teva mare és? en Diana, I tu en seràs aquesta nit? tu, aquí. Ai, això és una bogeria, haurem d'anar amb compte. I aquí. Hola! És una pena! Què tal? Hola! Sí, mira! Ara mateix acaba d'obrir. Com estàs? Fantàsticament. Bé. Què tal per Pavelló? Ah, de meravella, de meravella. M'alegro tant tornar-vos a veure. Ah, i gràcies per la invitació, Si no ho fem així no hi ha manera de veure. Oh, sou tan amables. I quina caseta de l'acollidora que us ha quedat, Vull dir... És massa petita, tu. Però ja pel cap de setmana. I a menys una hora de segona. Ja. La Josepina l'ha decorat. És que la Josepina té unes mans tan delicades. I molt benull. Volia el té preciós, també tens tota la raó, sí. Està un pot una mica de dir. Més o menys. Mira, pots escollir entre aquesta i no, aquesta millor. Doncs aquesta, si us sembla bé. Aquesta? Sí, a mi no m'importa aquella, si vosaltres... Estàs segur? Sí. Com vulguis. És la quadra. És una quadra. No, la quadra. Abans de les obres, la casa és una granja. Nosaltres, això és el granell. Nosaltres vam instal·lar-nos la llet amb el paller, la cuina de la vaqueria i el menjador al galliner. Ja. I aquesta altra habitació era la fonquera. Sí, però aquesta és més bonica. I té llit molt més gran. Doncs aquella no se'n parli més. Aquesta linda que em posa el clau. Maria Tigresa. Ves a una cosa, mare. Sí, que hauríem d'anar a comprar, no? Has de faci de Sí, nit. és veritat. Aquesta cuina, aquesta zona. És culpa del vostre, Vaja, les organitzes un bacanal no t'ha estat de res, tu? Vinga, anem. Però a mi no necessites per res. Un tant, necessito. Però per què? Has de pagar el
de ferro, no vols dir que no siguem ser bons amics, oi? Clar que no. I els amics estan per ajudar-se quan tenen algun problema, Robert? Però no has explicat una vegada quin és el teu problema? Corre, Robert. És que hi ha una cosa que tu no saps sobre aquest cap de setmana. Que el Barça per fi jugarà bé? Vinga, no faig broma, El Barça millor no tocar-lo. És que la Josefina no se'n hauria d'anar. No, ja, no. Primera notícia, no? Per no? S'havia d'haver anat, no? S'havia d'haver anat a Lleida, a casa de la seva mare, jo m'havia de quedar aquí. No entenc res. Jo, Mas? Què? Doncs que no. Que no què? Que no m'hauria d'haver quedat sol. No cal per fer ni això, no? No, què cony? Sí, però això va venir més tard. Jo me n'he de prendre's perquè sí tenia una coartada. Una quanta? Sí. Però per què? Doncs per la raó per la que no m'havia de quedar sol. Noi, si tu deus explicar com un llibre obert, però no sé si és el canvi d'horari o què, però no pillo ni una, de veritat. Veuràs, Robert. He conegut una noia. De veritat? I me n'he enamorat com un nen de 14 anys. De veritat? I ella també se n'ha enamorat de mi. De veritat? I cony, de veritat. No porta molt de veritat. Bueno, ho sento, de veritat. El cas és que mentre Josefina passava aquest dia a la seva mare, la Susi, que dius Susi, Susi? La Susi s'havia de passar aquí. Aquí, al corral? És el seu aniversari. Jo el tenia tot preparat per celebrar-ho. Quan de sobte aquella mòbil i xapa aquí. Qui? La noia, la model? Home, no, la mare de la Josefina. Ah, la mare. Això no se n'ha anat. Ja has criticat un monopoly. Sí. Tranquil. No hi cap, Robert. No, si ja provo, però és que m'estàs atabalant. El problema és que s'ha a punt d'arribar. Però no m'has dit que no anem a dir. La mare no, la noia. La noia que sóc aquí. Ha agafat el mateix dia que tu. De veritat? Que sí, de veritat. Ara ho entenc tot. Tu no. Jo crec. Tu no l'has patit. Vols que l'hagi vist ni tan sols la conec? Si l'haguessis vist, te'n recordaries. De veritat? Sí, hòstia, de veritat. Vaig anar a dir a buscar l'estació. Ui. Ara sí que t'has ficat en un bon problema. Per això precisament necessito la teva ajuda. La meva ajuda? Sí, vull que diguis que és teva. Què és meva? És la teva mà. No. Per què? Perquè jo ja en tinc una. Per què? Perquè si jo tinc una poca, això no funcionaria mai. No, de cap manera. És la meva darrera paraula, no podria funcionar mai. Per què? Perquè no la conec i tampoc la vull conèixer. I encara que la conegués, com li explico jo a la teva dona que digui la Josefina? Tu no la coneixes, sí. Perquè jo no li puc dir a la teva dona que tinc una, que ella és la meva. Ja va ser hora que tinguis una promesa com tal. Però si ella ja sap que jo no tinc cap Per promesa. cert, i per si tot aquesta sí sabrà que tens una. A més, això no sortirà. Ui, farem malament. No. Robert, tu vas ser l'empresa. Vols ser ara el testimoni de veure com el meu matrimoni s'enfonsa? És per això que m'has convidat, no? Clar, posem aquí un Robert, posem-lo aquí, fem-lo servir de tapador, després quan vingui calla la comèdia escombraria. Saps perfectament que no. No, jo s'ho fa córrer a pensar per un moment què cony faria jo mentre els dos corríeu com dos coneixements del Bolquera, el Paller, de la Cullera, el Parquet? T'asseguro que t'hauries deixat un tot de tranquil·litat. Mira, us m'alegro que m'ho diguis. Però és que quan em vas tocar, vas pensar que eres el meu amic. I volia que la coneguessis. Perquè és que si no la coneixes no pots entendre. Tot és veure-la. Et puja una cosa per aquí. I et va fent... Ara ves que ho tirem per nassos, això. Vas pensar que seria bo que fossis. Vas fer feina amb ell. Però per què? Si no sabia que estava amb tu. Però si no ho ha estat. I ja està, i no ho estarà, Però per què no? És que, de veritat, és que estic com una... Qui pot ser? O què sé qui pot ser ara? I si t'ho creus aquí? No, clar que no. Sí? Susi! Ai, Susi! Que no saps qui és? La Susi! Encara ets a l'estació, reina? No, res. Res que no et pugui solucionar. La Josefina, que no se n'ha anat. No, res d'això, reina, res d'això. La Susi, que se'n vol tornar a Barcelona. Digue-li que se'n vagi, que aquí no hi cabrem tots! Mira, ja està tot arreglat. Tu agafa un taxi i en seguida que arribis et vas
Si se suposa que som amants, per què no dormim junts? T'he dit que no dormireu junts. Compartireu la taula. Però, només una estona, fins que arribi jo. Tu te'n vagis a la porquera. Tu, cap a la porquera. No, cap de manera, no pot ser. Però és molt senzill. Molt senzill. La gent normal no convida les amants a la porquera de casa dels amics, No, jo no. No. Jo vaig a casa de la meva mare i li dic, Josepina, vine aquí dit ara. Però si jo no tinc amant, la meva amant no en té un, que soc jo. Ara no sé què dir. Ara estic per tu, què deies? Sí, no. Amics, mira, jo me'n torno a Barcelona. Que no puc, li expliques a la Josepina el que tongui la gana. Tu ets més intel·ligent que jo amb tanta tola, d'apa passar. De totes maneres, us he de dir que la suci la teva mà. El que vulgui. No. La suci està a punt d'arribar. Que no et dic que t'ho prohibeixo. No. Mira. Josepina, està ple de corcons, això. Sí. No. Me'n vaig. Que acabo de recordar que tinc una reunió importantíssima a Barcelona. No, gràcies res, no te'n vas. Jo dic el mateix. Sento de veritat, però és que me n'he d'anar, de veritat. Robert, no siguis ridícul. Jo també això no vull tornar-hi. Mira, està tot ple tornar-nos a veure, però me'n vaig. T'ho prohibeixo! No, veus? Això m'ho dit ell a mi. I tu vols callar d'una vegada? Serà millor que s'expliquis tot. Jo no tinc res a explicar-li. No sé per què d'anar a la reunió estàndard. Però què li passa? Robert, què ho diu? No. Tu que feies l'explicatada, A la cosa universitària? I a mi per fi m'ho explicat tot. No. Tot? Perquè això no li dic res, no fia, no li dic Clar, perquè ara què li hem dit? que res, que no li dic res. Confessa d'una vegada, és la teva amant. Ai, Déu meu! Però quina situació de bèstia. Aquí avui en dia tots són gatets, no? I no passa res. És com és normal i corrent. Home, creu que està normal i ella ho ha reconegut? Sí? Ho creu que no? De tot cor. I ara ho has confessat? Però, Està bé, d'acord. Ho confesso! espera, Josepina! Ja l'he entès, la Josepina, allò. Mira, la Josepina estava a punt de confessar que trobaria admissible que jo també confessés. Donar una confessió és una confessió i una admissió és una admissió. Exacte. Exacte? Sí. Però va. Mira, nois, jo he de confessar que m'ha deixat totalment confosa. Doncs això, què t'ho hagi explicat tot i... M'has explicat què? Aquest petit lío que hi ha hagut entre ell i... No sé. Com diu? Ara m'agafes com una tacta bàsica. Qui és la Susi? La Susi! La Susi és aquella! Hòstia, és que ha crescut tant la Susi! Jo cada cop tinc més pressa per tornar a Barcelona. Qui és la Susi? És la seva amant. La seva què és? Sí, home, no siguis ridícul. Però no sé per què m'ho expliques, és una promesa. Però una mà i una promesa? No, és la mateixa. Es diu Susana, però diu en Susi. És moderna, però... Ho sento, però no m'ho crec. Que no, és allò més normal. Sí, té un amant, no? Sí. Que es diu com Susi. Sí. I la seva promesa. Sí. I venen aquí a passar el cap de setmana, no? Sí. Vinga, va, això és increïble. Sí. No, és el més normal. Tu i jo també vam passar molts caps de setmana junts abans de casar-nos. Ah, és que a més es volen casar. Bé, això no m'ha deixat clar encara. Mira, si trobem un piset! És un miracle dir que tot això seria. Ho comprenc perfectament. A tu també et sembla bé, oi? Sembla una meravella. I estic segur que no se'n surt. Jo?
Veus com entès de seguida? Molt bé, ho he entès, molt bé. Mira quina carrossa de posar. Josepina i jo anem al poble a costar, eh? Jo també puc venir, no vola. Però aquí és per a la Susi. Que pot entrar d'un moment a l'altre. Jo que sí, és millor que sigui. Sí. Qui vols que li doni més bé que tu la benvinguda? I ara que el cap de setmana ja s'ha convertit en tot un esdeveniment social, miraré de comprar-te les coses com insecticides i menjar per les rates. Menjar per les rates no, que fa mal la panxa! Compra vodka, que serà una nit molt llarga! I que ho digui. Llarga i productiva. A tu després em sentiràs. Vinga, anem-nos-en. Què? És el nostre manter? O es queda? Es queda. Ha de trucar a Barcelona per anul·lar aquesta reunió urgent. Que sí, estimat? Sí. En marxa, doncs. Està clar que no volia que venies aquest cap de setmana, Mira, Tinet, escolta'm bé, perquè ara no puc explicar tot el que passa. No. Per què? Perquè, tu creu-me, però ella no és el que sembla, no... Què? No, ella em penso que és ben normal, té de tot, però tu i jo aquí, i ell trinco també aquí. Ai, Déu meu, ell! Ai, Déu meu! Més val que no perquè no crec que em surti viu d'aquesta... Escolta'm, tigresa meva, A mi no em diguis tigresa, però més val que la teva estimada surti. Paparina! la paperina no m'agrada gens!
favor, segui, i no em fa sorprendre. Segui. Un altre cop! Segui. Ja no som posar l'ou. Ja. Començaré pel principi. El meu nom sencer és Robert Floreta. Floreta. I romaní. Romaní. Per què riu ara? És que no imaginava tan florit. Soc creatiu publicitari a Barcelona. Barcelona. Això mateix, vist al barri de Gràcia amb 2 gats. Ai, quina gràcia, amb 2 gats. Barri de Gràcia, és que és com... Ja. Estic feliçment separat i divorciat i ara tinc 30 anys. 30 anys? Ai, doncs no ho sembla. No, nena? I quants aparenta que en tingui avui? Almenys 35. Bueno, és que avui faig mala cara, és que la cosa no està... No hi ha premi nota. Vaig ser padrí de noces del Bernat. El padrí? Sí. Quin maco, el padrí. Els meus hobbies són les quars i col·leccionar segells. Un moment, poc a poc. Poc a poc. Quart, segell, floreta. Floreta, sí, què passa, Floreta? Aviam, no tinc cotxe i ara fa més o menys un parell d'anys em van operar l'apendicitis. Sap què em va passar? Em va venir aquí com una picor, després un dolor, una cosa que m'apretava... Ai, per què m'explica això de l'operació? O perquè m'he de saber on la tinc, no sé que teniu, suposo que dormim junts. I ara? De què model? De què? No se m'esveri, que a mi també em costa creure, Potser ja hem de compartir l'habitació. Mira, Aquella d'allà. vol dir que estarem junts, aquí dintre? Sí, és una estable. Sí, home, i aquest llit que el separador i la moure no es pot. Que no compartirem el llit. Jo dormiré aquí amb un raconet, amb una cadireta al costat de la porta i més tard jo m'envien a la porquera. Jo agafo la porquera. Hosti! La porquera, i no em faci aquesta cara emocionada, sisplau. Perdoni, però no pensava passar la nit aquí, Com que no? Que se'n pensava anar després de sopar? Home, no però no és el que faig. No, aquesta nit vostè es queda. Però per què? Com que per què? Perquè la Josefina, vull dir l'esposa, es pensa que vostè es quedarà. I de sobte decideix marxar, començaran les sospites. I amb les sospites les preguntes. I amb les preguntes, les indiscrecions. Veu? Ara no l'entenc. Vingui cap aquí, vingui, savis! Servei no ho té. Aviam, vostè i jo cal que dissimulem una estona més per poder salvar aquest matrimoni. La situació és delicada, col·lega? Sí, la situació no és gaire senzilla, no? De manera que jo m'he de fer passar per la seva... Sí, però no te la promet, De manera que no sospiti res. Exacte. I jo com sabré què he de dir? Home, ara ja sap alguna cosa de mi. Només cal que les vagi dient poc a poc i ja està. D'acord, doncs? Pensar només es tracta de dissimular? No es faci il·lusions que no penso pas aprofitar de vostè. Aleshores estem d'acord. Vinga. Ara només cal discutir l'extra. Extra? Dins del meu contracte no hi entra el fet de fer-me passar per la banda cap a mi. Home, però penso que... D'acord, amb 10.000 pessetes en sobre prou. Però què diu 10.000 peles? No me'n creu, què te'n demana? Però em penso que vostè està tan interessada com jo de poder salvar el matrimoni aquest, si no, tots sortirem perdent, Miri, a mi això me la repampifla. Ja ho veig, ja de pampinfla. Vostè té el cor de pedra, vostè. Una dona s'ha de guanyar la vida. 10.000 buscats. O caixa o caixa. Està bé, 10.000. Per endavant. Ara? Ara i aquí. I tu? 10.000 peles? Bona tarda, 10.000 peles. Ah, però per endavant i pel davant, vinga! I ara que tenim tot resolt, on puc treure'm la roba? Què vol treure ara? O he portat un davantal petitó que és una monada. Petitó, porta-me tot això! És una tocada, va, des d'aquí fins aquí. I tot
permetre, Josefina, que jo... No, que tu ja tens les mans ocupades. No, que no. Deixi'm que l'ajudi. No necessito ajudar, gràcies. Però això hauria de fer alguna cosa. Per què no comprova a veure si la cicatriu segueix en el mateix lloc? Oi, quin aire, tanqueu la porta. Bé, senyoreta, ja no em vol dir qui coi és vostè? Jo? Sí, vostè. Doncs ja ho sap, ella. Qui és? Ella... No tinc ni punyetera idea, m'ho vols dir una vegada? Ah, no saps qui és? No. Així ella és ella? I tant que no. Ara m'he perdut, de qui parles? Aleshores, si ella és ella? Però qui és ella? Això qui és ella? M'encantaria saber qui és. Senyoreta, qui és vostè? Jo sóc la seva condessa. No que digui quan ja em pensava que vostè era la que era! Qui era? Exacte, però si no ho és, qui és? Senyoreta, digui'm clarament, qui és vostè i què coi hi fa en aquesta casa? Quin caràcter, noi! Sí, Per favor, digue-li. veritat? Escolta, Em dic Susana i no hi ha l'agència. Agència? Sí, vostè em va contractar per telèfon, sou la cuinera de l'agència, no se'n recorda. Mare que el va! Déu meu! has cuinat una contractera! Vull dir, has contractat una cuinera! Prefereixo sopar d'aquesta nit, Qui Pep. és ella? Va, on soc jo? Ai, Robert. Ai, Bernat! Ai, Bernat! L'hem cagat! Ja veuràs ja quan arribi aquella! Pita-la! Què? Us ha deixat aturats o què? A propòsit, la primera que em convia a l'agència encara no ha arribat. Com que no? Que sí que doncs a mi em sembla que... Abans em semblava que no podia trigar. Però si el mateix va... Has sortit per veure si la veia arribar? I res, si no he vist ni rastre, ni rastre! No entenc. Però li volen dir una vegada que jo... Que estaria encantada de cuinar per tots nosaltres, Josefina. Va, vaja, si no t'importa. La cuina és del seu hobby. Sí? Sí, mira. Ara l'he perdut. Em volen dir què he de fer? Quan arribi la cuinera? No ho sé, però ja pensarem alguna cosa quan arribi la cuinera. Bé, això ja passa de color, perquè... Parlar de cuinera no té cap dolor. I a més és molt avorrit. Sí, que millor no puc anar a parlar amb gent. Entens-ho? Assumpte acabat, Cuinera Susana. per la cap de setmana. D'acord, Susana? El que vostès diguin. Tot solucionat. Perdoneu que insisteixi. Saps, Susana? Sí, la cuinera es diu igual que tu, Susana. Susi, I tu com ho saps? m'ho van dir ahir quan van trucar per contractar-la. Ah, creus això. Tu i la teva amiga ja us haureu instal·lat. Un dia per la llit. Nena! Quina mania li ha agafat de no tocar la cama! I tu? Precisament d'això et volia parlar. Al llit? Sí, és que jo tinc molt mal dormir. Ho dius de veritat? Sí. I Susi preferiria dormir sol, a l'altra banda. Ah, Així jo tinc mirat, és espai. molt bé. No et sembla malament? Em sembla perfectament. És la porquera. Ja ho saps. Per mi encantada. On ha deixat la seva maleta? Eh, Allà. Això és tot el que porta. No necessito gaire més per treballar. Com per treballar? Sí, jo sóc Com la... veu? La model que havies aconseguit per la televisió de la revista. Oi que sí, Robert? Sí, la model, la model! Davant una mica. Ai, tant, no us ho dic! És la model! La model! Heavy, és una model heavy! Sí, jo veu de seguida que és model. És que no és només una model, també és actriu. És una model actriu. Entens? Com la Kim Basinger. Seríeu ideals per la continuació de 9 setmanes i mitja, eh? Crec que sí que és una parella ideal.
Això és la Susi? A mi m'has dit que sí que arribés a la Susi i li expliqués tot el més ràpid possible. Exactament el que vols fer. Però si no m'ha donat temps. Doncs tu estava parlant de mi i... Ja m'he donat, ja que li parlaves de tu. No t'has oblidat ni de la cicatriu. Doncs però si la tinc aquí, què vols que faci? Collons, jo també la tinc aquí, no la vaig ensenyar. Per cert, on pot ser per què seguis la veta? Ha costat 10.000 pesos. Collons, a mi també. I però la teva edat no és un del preu. Si no te la fotré, xaval. Quiet, com vulguis! Arranca! Arranca! Gira! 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 Oh, quin mal! Una fina! Uns corcons que cauen del sol! Ai, quin mal! Seguim sense saber res de la cuinera? No. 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 Tu com ho saps? Perquè ho acaben de dir. Serà millor que comenci sense ella. Ai, jo t'ajudaré. Bona idea. Excel·lent idea! No necessito ajuda. Però què dius? És una cuinera excel·lent. Tu com ho saps? M'ho ha dit el Robert. Excel·lent cuinera! Cordó blau d'hostaleria. Yeah. Si és així, ja pots passar cap a la cuina. La cuina! Mare de Déu, en què hem arribat? M'ha costat arribar fins aquí. Et felicito, Robert. Quina classe. Mira, només em faltava a mi això ara. Ser l'amant d'aquesta mena de cuinera tan rara. Considerant les pípies que acabes de fer, trobo que encara ens has sortit prou bé. Mira, fins ara, ja veuràs. Obro? Clar, obre't, obre't. Mentre està jo pujaré aquí dalt. Que no saps qui és? Bona nit. Estimat meu. Ara no pots fer la meva. Perdona. Tu, què fa? Mira, és que ara mateix no sabia què deixar-me primer. Aquesta sí és la. Ah, sí? Aviam. Bona nit. Com està vostè? Va, deixa anar, Deixa anar. Ja ho veig que està bé. No pateixis, ja soc al costat, ja. Com és que triga tant en arribar? Que aquell lloc està ple de civilització. A l'estació només hi havia un taxi. I un fastíbul masclista m'ha passat al davant i s'ha ficat dins. Ara ja no m'està. Mira, Sofi, que tu canvi de mà. Ja no és la teva promesa. No ho soc? No, I per què no? perquè ja en té una. I qui és? La cuinera! La cuinera? Ja no és la cuinera. I ara qui és? Tu. No? Bé, no exactament, sinó la que hauries de ser tu. Qui? La cuinera. Ah! Així doncs? Jo? Soc la cuinera? Ja està, Hola. Perdó? A quina hora és? Portem algunes hores per arribar. Tanta estona? Pots saber què li ha passat? És que per tu... L'autobús. L'autobús? L'autobús. L'autobús? No, suposo que tot tirant el peu. La gent s'hauria d'haver previst que vostè arribés a l'hora. L'agència? Sí, bon apetit. Oh, merci. L'agència de menjar de domicili, el bon apetit, o és que no ve de part seva? Sí, i tant que sí. Sí? Sí, naturalment. En aquests moments tinc una convidada que no sofà que se suposa que havia de fer vostè. No t'enfadis, dona. No estic enfadada, estic molesta. Bé, ara ja ha arribat. I tots estem més contents de veure'l aquí. O sigui que s'han acabat els problemes. Ja podem començar a disfrutar d'una nit plena de tranquil·litat. Clar que sí, senyoreta, ole! Acompanyi'm, senyoreta. Susi, Susi. Quina meravella del vi, és seu? no, és de la Susi. De la Susana. Oi que sí, eh? Sí, sí, de la Susana. Ara mateix s'ha recordat. Xanel, li ha costat tota una fortuna. 600.000 pesos. És el que el Robert ha pagat per ell. És el regal d'aniversari de la Susana. El que sí, Robert? 600.000 pessetes, sí. Carai, Susana, Susana. Bon aniversari, Susana. I per molts anys, Susana. Encara no, sorpresa. Com us agrada, les dones? No, jo ho pots deixar, que
Fes-ho sentir la meva dona. I que la Susi comenci la seva feina. Moltes gràcies, però no ballava amb citadores. Sí, miri, de primer es prepararà uns pebrots farcits al bolter. Després, suflé de formatge, vedella amb crema i per postres unes maduixes a la pobrova. Només això? Sí. I he de cuinar jo. Ens han dit que vostè era cordó de l'hostaleria. No, senyora, jo soc vegetariana. Ai, la meva especialitat. Mira, Maja, per què no agafes el teu abric i te'l guardes per la teva cambra? El meu abric. Si em regal bé com fet el Robert. El Robert m'ha regalat un abric a mi. Sí, te l'he regalat, però està sempre tan disposada a fer-ho tot! Quina passada, tio. Si per la mare d'un lloc segur que és car. Em sembla que em divertiré aquesta nit. Doncs m'encanta que hi hagi que s'ho passi bé. No creieu que està molt bé per ser una cuinera? No! Però és que no ho sé, massa provocativa. Però què diu? Però si va de negre, va de negre! Sembla negre, com una monja, sembla! Doncs estic segura que si s'ho proposés trobaria feines més interessants que de cuinera. Cuinera de barra americana. Sí, esclar, que prefereix una cuinera excessivament maquillada que no pas una model excessiva. Bé, ara ja direm exactament el que he de fer. Soc la cuinera, l'amant, una actriu, una model o l'encarregada del ganyoner. Jo només t'has de seguir interpretant el teu paper. Ara has de passar per la comesa de Robert durant unes hores. Però recordi que és una dona d'amor, que s'involta. Es tracta de gent set. Ja ho entenc ja, haig de fer la gilipolles. Però no es preocupi, fer la gilipolles és el millor que sé fer. A canvi de fer compensació. Unes 10.000 peles? No es pot passar ni una, eh? I perquè vegi que soc bona nena, m'ofereixo entrar a les feines de la cuina. Sí, però no oblidi que és una cuinada, eh? No la carrera. Entès, xaval. Bé, el sopar ja s'està fent. Ara necessitaria veure alguna cosa. Bona idea, Susana. Jo prendré un cointreau frappé doble amb una mica de limon just. Cointreau, sopar? És la beguda de model de la gent de Barcelona. No ho sabies? No, no ho sabia. No estàs al dia, petita. Un contra doble llimona, Robert. Una ampolla de vodka sencera i sense gel. Aturat meu, és tan mascle. Per què no te'n passes el control de cop i te'n vas ajudar la noia dels pebrots farcits? No estaria malament que li pres un cop de mà, que ja no hi sembla totalment perduda la cuina. Serà un plaer. 2 cordons blaus seran millor que un de sol. Ai! Quina ignomínia! M'ha passat el mateix que li va passar a la Tita Bonfise a la festa del Freixovi. Ai, aquesta vida, nena, petita! L'actriu que no estrany. Quin tipus de paper interpretarà ara? Ara? Ara feia l'antica gallinaire. Gràcies, el començava a necessitar. Bé, m'acaben de treure, encara no tindrà la cuina. Estupendo. Estic segur que la Susana s'ho passarà fi per cuinar per tots nosaltres. Vinga, Susi, prengui alguna coseta amb nosaltres. Sí, esclar! Perquè no li prepares un control frappé doble amb limon Lluís? Ai, quina horterada! Però de costum. Com que de costum? Sí, martini vodka sense gel, amb unes gotetes de vermut i una oliva farcida. Si no tens una multidea. Sisplau, seguis i relaxis tranquil·lament, eh? Mentre jo ni veure com porta la meva comida al seu cap! Hauries d'interpretar una miqueta el teu paper. No sabia que havia vingut fins aquí per fer de compàs per sopar el meu aniversari. Més gran d'unes hores. Ens anem al llit i estarem juntet. Sol. I em vols dir com ho aconseguiràs? Emborratxaré la meva dona. La deixaré dormint en el paller. I ens reunirem junts a les tables. El Robert i la cuinera s'ho munten a la boquera. I això sí que em sembla una porqueria. T'ho dic ara. Però com que per culpa meva? Només falta tornar-hi ara a vosaltres. Esperem que tot
de canviar-me la camisa. De totes maneres, m'havia de canviar per sopar. A mi és hora que me'n torni a la cuina. Uns corcons així de grans, Filomena! Que només te prendre alguna cosa, mira, em portarà la llimoneta. Si continues sabent, podràs a taula trompa per Creu que ho necessito. per què? Hauries d'estar feliç de tenir l'arena al teu voltant. Feliç? A mi tampoc és gaire agradable, eh? Per què? Ja t'he dit abans que res del que semblava. Ah, no? No ho detecto, perquè el que sentes està fastigós. Fastigós, fastigós? A mi tampoc és gaire agradable tenir el teu marit aquí sempre al davant. Que no em vinguis amb escrúpols ara. No vas a recordar mai d'en Bernat quan érem a Barcelona. A Barcelona, per què? A Barcelona la situació era diferent, Josefina. Però aquí la situació és molt delicada. Josefina, amor meu. Ui, per mi no us preocupeu. També estic acostumada a aquesta situació. Només vaig a preguntar si et fem d'haver que preparem la taula. Sí. Els cubers estan a l'aparador de l'olla. Cap problema. Això de preparar la taula és el meu. Ja em diràs tu tota la vida que ho estic fotent, no em vindrà d'aquí. I vosaltres seguiu, eh? Mira que aquesta situació de veritat és molt delicada. I Què? Què? És aquesta dona. Aquesta dona? Et prometo que aquesta dona jo no tenia res a veure. Amor meu. No em treguis això, no em treguis això, que a mi m'agafa aquella cosa. Digue'm qui és. Vols saber qui és aquesta dona? Ara et diré qui és aquesta dona. Aquesta dona és la meva neboda. La meva neboda! S'ho prens per imbècil o què? No, si ho penses tot té relació. Te'n recordes que no m'ho compartit dormitori amb mi? Sí, esclar, perquè també se't corrompes. No. Aleshores, si fos la meva amant, per què l'hauria d'haver portat aquí? Perquè en Bernat et va dir que jo no hi seria. Però quan jo vaig trucar des de l'estació i sabia positivament que tu no te n'havies anat, no m'hagués costat res posar-me amb el primer tren que marxava cap a Barcelona. Sí, Ah, és lògic. veus? Però aleshores, per què està tota l'estona al Monteu? Per què? A veure, Per què? per què? Per què? Filomena, un moment, que no es passi de parlar de Wexel d'aquesta manera, Filomena! Perquè és un actiu i està interpretant un paper. Paper. Sí, I per què havia de venir? doncs per evitar que el Bernat sospités. Quan en Bernat em va trucar i em va dir que podia venir acompanyat, em va semblar bona idea dir-li la meva boda que m'acompanyés. Per tant, que ell no sospita res de lo nostre. Aleshores, ella realment... Clar que ho és, clar. De veritat que no? Home, no. Per què no ho has dit abans? Com volies que t'ho digués si en Bernat no s'ha mogut al meu costat durant tota l'estona? Això és veritat. Clar que és veritat. I ara vine, amor meu, vine. I quan et sentis perduda en el desert de la tarda i t'assegui el blau de la mar llunyana, aleshores, i només aleshores, et sentiràs mirada per la meva mirada. Oh, que meu genial! Trobo que he estat bella, ara. Tranquil·la, que jo ho sé tot. De veritat? Sí, tot. Tot. Sí, ja saps que Sí, que sap que ets la meva neboda! La meva neboda! Déu miri. Feliç, amor? Sí? Vés. Adéu, tigreta meva. Tu ets més tigre que jo. És una bèstia, Aquesta dona és una bèstia. Però a mi, mentre em vagin caient, Si xata,
collons? Quina? Quina? Sí, Quina? Tu ja has guanyat prou diners aquesta nit. Que tu t'has regalat un vestit que ve, un bravic, que ve val la pena un sacrifici, no? És encantador. Sí. Adorable. No sé per què no m'enamoraré mai d'homes com ell. Per què els homes com ell, reina Mora, s'enamoren de dones com jo? Oi, rei dels lleons? Bé, sembla que tot va perfectament, eh? Vergonya! T'adverteixo que no sé si aguantaré molt més temps. Una mica de paciència. Un petit esforç i tot haurà acabat. Susana, només una cosa. No m'ho dic, no m'ho dic. Soc una filla que va perdre fa molt de temps i que en realitat soc una parella d'hivers passada, que va passar la nit tancada a la quadra amb 4 nebots petits que somillates i tigre del gala. Home, que s'ho sent això? Home! El que vull és que passi la nit amb el Robert, perquè la cosa publicarà sobre la secreció. Això t'ho creu. 10.000. 20.000, 15.000. 10.000. 20.000. Eh! Ah, que fotut, eh? I ara tenen que tocar per posar-se per enfant. Que té un lent no porto. Home, que no és el pertinent, però de model, comences l'home com el Robert, que li ha regalat una rica 60.000 pessetes. He portat un altre vestit, però no crec que Sempre serveixi. serà millor que el que porta. Vagi com ja està. No crec que sigui ni 4 Jo no sé diré, cony! Oi, que és lent, que és pro. Ja hem resolt el problema del fill. No us ho han dit, el que em preocupa. No li preocupa la meva recolineta. El sopar! Ajuda que m'amoïna! Això no és res, dona. Tu l'única que necessites és seguir el res. Només m'interessa dir que és fàcil. Mira, mira, mira! ¡Yo no me curto! ¡Una fila, es una fila! ¡Es una plaga! ¡Una plaga! ¡No vivo haciendo una cosa! ¡Me quedas cortando, una fila! ¡Ay! De totes maneres, aquesta camisa no m'acabava d'agradar. El millor serà que me'n torni a preparar més polloter? Quan ho té? Això mateix. Quina? Estàs meravellosa. M'agrada? Però sí, m'agrada. M'agradeu tu i el vestit. Els dos. Mira. Pot. I ara què has fet? Això que has fet. Abric de Chanel, 600.000 pessetes. I? I la muteca? Ens ha de fer a mi una gràcies per aquest meravellós abric. Tu sí que ets divinament meravellós. Susi! Depèn de cosa. Saps què significa això? Em tocarà el rei una altra vegada. Perdona. L'has trobat a la butxaca de la jaqueta d'en Bernat. Ah, i? O sigui que vas estar tu qui li ha regalat la pica a una muteca. Pues perquè ell també té un amant i tu ho sabies, no? Calli tu, home! Que tu deixis treure tot, home! Vinga! Un moment, un moment. Per deixar-me fer això, vull un extra. Com s'ha dit, una mica de
L'oncle Robert sempre ha mantingut amb tota la parentela unes relacions molt estretes. Haguéssim pogut fer la iaia que vingués. La iaia? No, la iaia no, que és coixa. És coixa, la iaia. És coixa. Voleu prendre cafè? No, jo passaré directament al conyac. Que jo t'acompanyaré, nebudeta. Ves tirant. Mami, que serà lo que quieres, Sí, et semblen una mica complicats. Nada, espera, una mica de sol al cunyat. Una ballada deliciosa. Llàstima de sopar. No sé com a la cuinera se li ha acudit barrejar el sucre de formatge amb les maduixes del bosc. Jo sé, una nova versió del novell cosí. I així estava prou bo. Tu creus? Jo m'ho menja tot per si de cas. Menja bé, caga fort i no temis a la mort. Ai, estimada, tant de veure que vas tenir una situació. Sí. Això és de fer una mica. Ah! Ai, perdona, quin accident més estúpid. Sí, un accident. I estúpid com tots els accidents. No sé veure si queda alguna cosa seca per posar. El cafè de la senyora. Gràcies. Miri, afegui's una mica de pintor al sofà, que no li fa res a netejar-ho. Sí, senyora. Ai, perdoni. Em penso que abans que acabi la nit hi haurà un assassinat. No he tingut prou amb el sopar? Ja té raó, ja. No sé com m'he aguantat. Que ha passat alguna cosa especial? No, només que descobert que sóc un imbècil integral. Per què ho diu? Per què? De passar la nit executada amb el meu marit i la seva amant com si fos el més normal del món, de que està completament torrada, oi? L'amant del seu marit? Sí, Vol dir que vostè ho sap? doncs no. I és clar que ho sé. Des de bon començament? Des del principi. I com ho ha descobert? Integrat. Oh, Déu meu! Què faria vostè si el seu marit convidés a la seva amant a passar un cap de setmana junts? Jo... Els enverinaria, això és el que faria. Jo mai faria una cosa així. I vostè? Ho ha fet? El què? Enverinar el sopar. Què m'ha carregat vostè de fer-ho? Potser no millor que sé, eh? La qüestió és, què faria vostè amb la neboda d'en Robert? Jo... No ho sé! No! Que té a veure la neboda del Robert amb tot això? Ah, és que no saps que Susana és la seva neboda? Ah, sí? Sí, ell mateix m'ho ha confessat abans de sopar. I per qui? Ella és la del meu marit. Què? Això, sí, però una miqueta d'un bon ella a ell. Que porc! El marrano! Sí, el Bernat o el Robert. Tots dos! Mami, que serà lo que quieres, Mami, que serà lo que quieres, negro. Estic esmudat. Mira com ho agafar. Tens calor? Estic suadíssim. No voldries alguna cosa de refrescant? Sí, Sí. sí. Et donaré el mateix que en Bernat. Perfecte. Bon res. El mateix. Nebudeta. El meu. Mami, que serà lo que quieres, negro. Ei. Que bé o no? Sí, ara. Sense veure la seva Però que millor que vida. És ella.
nosaltres. Sí? Ja en tinc un. Veus sí? Amb això m'he avançat. Vol dir que no sabia? Sí. El teu marit. No t'ha començat a fer una boda? No, hola, no sabia. Doncs millor, per una vegada venim nosaltres. Doncs que tan content, Ratita. Potser res, aquest tracte és com si fos un nen que fes una manifesta, Pobret. Que potser n'ha fet alguna. Em sembla que no m'he comportat correctament fins ara. Ai, doncs continua així, que quedes amic. I ara que ja t'has canviat i posat a passar l'acció, jo també aniré a canviar-me. Jo em parla. Doncs, fas alguna cosa que provoqui jo. I dispau! I dic tants. Bé, de moment he avui les habitacions. Sí? Així podràs anar com una papallona d'un llit a l'altre sense que ningú se n'adoni. Exactament. Excepte jo Excepte tu. i la teva dona. I la dona. Ho sap tot. Tot? Tot. Tot? Sí. Però com és possible? Què proves? Quines proves? Una carta de la teva mare. Déu meu. Que volies que digués? Doncs que no era Però veritat. sí que ho és. Passa ara. Creies que te'n sortiries, oi? No sé de què parles. De tu i la taula d'en Robert. Posa del govern. Saps que pots amagar-ho? Serà el què? És la teva mare. La meva? Però si jo no sé prou que sabia que en Robert tingués una boda. Sí, sí. No és per això et convidat a sopar aquesta mena de cosa. La primera? Sí. Vols dir la primera? Però vols passar durant una cosa. Ja explica, quina és aquesta que em volia de la primera? Ja t'he dit que ho sé tot. Però com vols que sigui la neboda del Robert? Si el Robert no la coneixia. Sí, sí. I com vols que sigui la meva amant? Si prou feines ho ets tu. Sí, sí. Sí, sí, què? Sí que és la teva neboda. Jo t'he organitzat tot per ficar-te al llit amb ella. La teva dona m'ha explicat tot amb pèls i senyals. Déu meu, jo em tornaré boig. Espera un moment. Dius que ja no encertat el nostre? La neboda no ho sap? A Josefina, no s'ha decidit? No, res. Doncs si pot dir el problema. Que jo sí sé que la teva dona té un amant. Quina? Sí, un amant. Com ho sap? M'ho acaba de dir. Qui és? El mataré. El mateix et podria preguntar? No ho has fet. Ho han regalat. Qui t'ho ha La regalat? Josefina. No, va. La Josefina Baker! Aquella! Mentre resoleu aquest ridícul dilema, jo també m'aniré allà al llit a preparar per la nit. És el millor que he sentit en tota la nit. No et facis il·lusions, estimat, de la teva dona. Aquesta vegada em fa sentir com el duque de Figueres. I jo per mi que han sortit de la mateixa corbina. Anna, vingui cap aquí. Anna. Bé, ara m'ho explicar què és això de que la cuinera és la teva neboda? Doncs sí, la meva neboda. Aquesta cuinera. Però no hem quedat que ella és la meva amant. Sí, però la Sílvia diu que és la teva neboda. Perquè jo no tinc de neboda. Però això sí com ho sap. Com sap el què? Que ella no és neboda. Com no acabes de dir que no tens una No, neboda? no en tinc, no en tinc, no en tinc. La Josefina creu que sí. Josefina creu que tens una neboda. Sí. Però per quin sentit se li ha posat al cap a la meva dona? Que té aquesta neboda. Perquè Perquè no volien que el meu marit s'assabentés. El Robert era un amant fingit. Exacte. Què? Com? Té un marit. Sí, I per què no s'ha dit abans? ningú m'ha preguntat. Mare de Déu de l'esclar. Ara sí que l'has cagat. I tant més que com ell, no trigaria ni un segon en carregar-se en Robert si sabés que és el meu amant. Déu meu! Per això m'inventen aquesta boda de la neboda. Què? Morir ella. La fotos tu.
l'ullet de la Susana, perquè he trobat una nota de la Susi donant-te les gràcies per la brica, jo li he regalat a Susana, i que parelles de brica jo li he regalat amb ella. I jo... La Josefina ha trobat les notes? I la factura? Però no pot ser, ja també. Les ha trobat a la butxaca de la teva jaqueta. Déu meu. Ara ho entenc tot, clar. Ara ho entenc. No entenc res. Però per què penses tota la Susana? Perquè tu i jo li hem fet creure que la brica és seu. Ei, alto, i que és meu, eh? Mira, Si la Josefina té la nota, jo en tinc proves de la seva lectura. de la teva lectura? De la seva? De la seva lectura? Ho sé tot. Ai, Déu meu. De molt. Davant dels meus nassos. Mare de Déu. Estic tan enrabiat que seria capaç de qualsevol cosa. Bernat, sisplau, Bernat. Imagina't. Jesús! La teva pròpia esposa. Seria capaç de matar aquest llibre. Però, Bernat, no t'atabalis, no t'acceleris. Que no veus que... Descobreixo que llarga. Però nena, treu-me això d'aquí darrere! No veus que... Si descobreixo que llarga, em tallaràs de llocs i separaré. Un moment, que t'agafo tota una mania, tu! Nena, treu-me això d'aquí darrere! Home, mal, no, però saps què passa? És que no m'ho hem fet mai, això de ficar-me mal per aquí! Agafa com una fotreta que... I dius que encara no tens la més mínima idea de qui pot ser... Si ho sabés, ja fora mort. Ni la més mínima sospita, vaja! Encara no. Buf! Saps que la meva dona m'enganya i tot el que sap dir és... Buf! No, buf! I porc! Sap millor. I marrano! I bandarra! I fill de la mala mama! Pobreta mama, que li cau un dia a la meva. Doncs un amic. Moltes gràcies, home. Ui, quan el trobi. I tallaré els collons de la companyia! No t'alleu d'aquí! Ho he fet pensant i crec que és millor deixar-ho tot i descobrir la raó. A veure, Ho sé tot, què saps? el teu i d'ella. A veure, què és? Sé que no és la promesa del Josep, sinó la seva neboda. Ja hi tornem a ser. I que no és la seva amant, sinó la teva. I tu ja veu que s'aclareixi. Nega! Jo no nego res. Si ja no sé ni qui soc, ni qui és el meu amant, ni tan sols sé si m'ha quedat el xocolata amb xurro, senyora. I ja que sé tot de tu, ara ho sabràs tu tot de mi. Josefina, no cal! Anant, vol deixar sol? Eh? He de revelar tot respecte sobre la seva família, que no seran gaire agradables d'escoltar. De la vera, ni tocar-me-la, Ani la família ni tocar-me-la. Cada vegada que estic a punt d'entendre el poquet que sé, veig menys clar com acabarà tot. És una casa de bossos, això. I tu allà, que estàs més guapo. Tinc proves. Encara té la nena. Gràcies per aquest meravellós avui. Tu sí que ets divinament meravellós. Susi. No sé de què parles. Tu saps de què parles? Jo? Vols que... I tant que sí. Només que li de regalar aquests meravellosos a les seves amants. Oi, Robert? Portes la pobra Robert en pau i digue'm quin és el teu secret. Josefina, no insisteixis, Josefina! Oi que sempre hem dit que el nostre matrimoni hauria de ser com una societat igualitària? Naturalment. De manera que si tu tinguessis un amant, jo tindria el mateix dret de tenir un amant. Josefina! Tu vols callar? Callo! Això vol dir que si jo tingués un suposat amant, aleshores tu tindries dret a tenir un altre suposat amant. Tu ho has dit? Josefina, que rellisques! I com que jo ho sé tot sobre la teva nosa suposada amant, és just que tu també ho sàpigues tot sobre la teva suposadíssima amant. Si doncs, tens un amant. Sí, Digue'm qui és. El mataré. m'ho promet. El castraré. Un moment, que amb aquestes coses no s'hi juga, eh? Si insisteixes, Fina, que no cal. On vas, Fineta? Fina, què fas? ei, Jo, què? No, jo. Però, jo, però qui és? No, què? Què fas, Bernat? Què dius? Perquè mira que si ho és... Que no, Bernat! I què
que no. Your name? My name is Josh. Josh of Albury. Jolbury. Déu meu! Oh, bèstia! El dels braços i les cames! Usted la senyora acá. Sí, jo soc la senyora de la casa. Esperi. I aquest? No. Aquest aquí és el meu amant. Good, very good. No. I aquest aquí és el meu marit. No, Josh of Albury. I ell també. Sí. Amant, Robert. Lover, money, i marit? I don't like lovers. Jo matxaria, man. I si ens hi posem tots a matar-nos? No! Jo te cau la pistola! Que no surt la cuinera aquella, que no surt! Moltes gràcies, però només que li tallaria uns dins. Home! Senyora Espanya, man, start with the sun, where is my wife? The boom! Quina? Yes, Susi, cuinera, on és molt tard, yes. Susi s'ha marxat, no aquí. Sí! Mira que ve la seva habitació. Susi, in your room? Sí, home. Ja ves. Ahí. Però que jo no feia cap cosa que escondies, eh? No feia falta? No. I què ha vingut? Que graciós. Ja. Los karmas. Yo de la nada. Yes. La seva dona, la cuinera. Susi, la cuinera, ja la tenim organitzada. Però no cuinera! Qui és aquesta matagroller? On és my dona? On és my dona? Potser buscaràs la Susana. Sí, Susana, on és? Però que ella, Susana, no pot ser la seva dona. Why not? Perquè aquella Susana és una actriu. M'entens? Està. Molt ben dit, sí. Ja ho és. Mira. Jo? La neboda del meu amant. Sí, mira, jo sóc el tiet de l'usuari! Perquè l'amant del meu marit. No! My God, my God, my God. Doneu-li un cop, que l'està demanant. Mira, my Susi. My Susi, no, oi, està. Que la tua cuinera, tua mare, tu mort. No soc, home, que no ho soc. Your name is Susi. Oh, yes. Ja ho veus, s'ha equivocat. Au. Dialsa, morena, tota vestida negra, amb blanc vestit. Ho sento, però no l'entenem. Diu que porta una faldilla llarga de color negre. Mire, la de aquí és petita com una baldufa. Apa, ja podem tirar, a casa. Ostres, que m'ha semblat que era de fora, no sé. Per aquí, per aquí. My Susi, sí, per aquí. Toma! No. Ja està tot net i positiu. Susana! I'm really well. Tu allà dintre? Sí, magari, que jo la kitchen, la cuineta. Para, nano! Very strange. Ella? Quina casualitat. Ella, my wife, no Hollywood star. No. Ella cuinera. Una cuinera excel·lente. Sí, però ella diu tu actriu. En lloc de... I ella, man, lover! Que no soc la home, que no. Yes, Què li has dit? ja t'ho he dit, where is it? Xarota, història. Ja te l'explicaré. I tots vestits de llet. Miri, això t'ho explicació molt lògica. Shut up! Comanda, dalt, avall, tot comanda, tots vestits de llet, Un moment, mira. Mira. What is this? Okay? All right? Ala, ja està tot solucionat. Ja t'ha donat el bèstia?
En veritat. I què hi ha dit allà, Rosa? I he explicat que tot això és un joc molt popular en aquest país, que es juga després de sopar. Sí, quasi cada dia. Tots han de fer veure que estan casats amb algú de la casa. La dona està embolicat amb algú altre. I el joc consisteix en saber qui és. Ui, la parella i la manda cadascun. I qui més parella s'endividi, més cul. I el que perd? Més el que rentat plans. Sempre és un joc prou divertit, jo. Ell no man. Però si és el senyor de la casa. I ell no. No! Ah, no? Jo em pensava que era el teu oncle, que potser t'havia portat. Bé, jo li dic oncle, però en realitat és un cosí segon per part de la germana del meu avi. És el cosset de les propines. Propina. Bé, el regalet. A casa sempre hem estat molt pobres. No tenien ni per menjar. Costats de les tirades. I ell ens tocava regalet. I la mona. Mona? Per la mona és un pastelito! Un parell molt generós. Ai, Susana. Mai més la Susana. Ai, puntaina, m'ha dit el puntaina. I ara serà millor que marxem, no et sembla? El millor! Sí. Si em necessitessin per representar alguna altra cosa o el que faci falta... No, gràcies. Per aquesta nit en tingut prou. D'acord. Llavors ho passaré. Ai, un moment. T'he oblidat les coses. Ara només falta saber qui dorm amb qui. Sí. Però jo me'l remontit no, eh? Ja està, ja ho dic tot. Però vostè no s'ho durà. Gràcies per aquesta meravellosa vetllada. I per l'abric, dona les gràcies, George. Hey, gentlemen, thank you very much. Bona nit. Bona nit. Calla. Bé, ara que tornem a estar sols. Sí que tu i la meva dona... Bernat, sisplau, no hi tornem, eh? S'ha sofert. No hauràs cregut una cosa així, oi? No. Jo estava parlant seriosament. Vols dir que era una broma? Com vols que i jo si la deu tenir així? Què t'ha dit ara? Ho he fet per venjar. Ja. Sí, per la teva aventura amb la neboda del Robert. Mira, nena, aquella noia no ha estat mai neboda de ningú. Què? Ah, no. Vols dir que després de tocar ficar en Renou no és el seu oncle? No! Oi, i tampoc era la teva... promesa? No! No! I era la cuinera de veritat? No me la cuinera, eh? I ella? Qui és? Ja. No som. Ell és... La seva promesa. Bueno, més o menys! Sí, és que la tinc aquesta setmana de prova! Què passa? Per què no la pot venir a provar aquí? És que hi ha alguna raó que jo desconegui per la qual un amic com el Robert pugui portar la seva xicota aquí de cap de setmana? No, esclar que no. Llavors, tot solucionat. Sí, però que no entenc Què? que si estan compromesos, Sí. per què ha dit que la cuinera era la seva promesa? La cuinera? Sí, també resulta que tampoc era la neboda. Bé, això de la cuinera té una explicació molt senzilla, veuràs. El Robert t'explicarà. La veritat és que jo no tenia ni idea que haguéssiu contractat una cuinera. La manera que com vaig veure aparèixer passava vaig pensar que era un amant del Bernat que havia tingut aquí a passar el cap de setmana a la seguretat que tu no hi eres. Ja que teòricament havies d'estar a casa de la teva mare. Però com que jo sabia finalment que no t'havies marxat, vaig convèncer Susana que es passava la meva promesa per tal que tu no sospitessis que era l'amant del Bernat. Per altra banda, sí, Susana pensava que tu i jo érem amants, que jo la volia fer passar per la meva promesa per tal que tu no sospitessis que el Bernat era el seu amant. I aleshores, just aleshores, entra una escena a les coses.
Sí, i no m'ha semblat gaire bona idea continuar fent-me passar pel seu amant. I ens hem inventat això de la neboda, perquè tot continués al lloc i ja pogués mantenir tots els meus ossos. I ara ja està, s'ha acabat, no sé més. Molt bé, molt bé. Però va tombar aquella. Perfecte, nano. Estic com marejada. Hauria de ser polític, eh? Ah, ho entenc tot. Home, és que si les coses s'expliquen, s'entenen, s'expliquen, s'entenen. Bé, sembla, doncs, que al final tots serem polítics. Ai, sí. Però que encara no entenc Què? per què ens ha regalat l'habitació de la cuinera. Cuinera? Sí. Això, la cuinera? Què fa pensar que jo he fet una bestiesa així? Aquestes dues notetes sospitoses que he trobat a la teva jaqueta. Les notes. Les notes. Mira, sobre les notes té una explicació molt senzilla. El Robert explicarà. Vinga. Un moment que ho estic rumiant! Les notes! Si són meves, les notes, una filla, són meves. Teves? Sí, són meves, les notes. Per què li ha regalat la dic a la cuinera si li havia regalat a l'esculpi? Per què? A la Susana li havia promès un premi, una recompensa. I quan li estava fent un taló, ha vist l'obrir i ha començat a dir-me: oh, que és maco, oh, que és bonic, regali mal, doni mal aquest abric. I saps què he fet, Josefina, jo? Saps què he fet? Doncs que se'l quedi, que la Susi ja li regalarem una altra, la Susi. No funciona encara, però possible. És molt, molt generós. Però encara no entenc Què passa ara? què feien les notes a la butxaca de la teva jaqueta. Espera, nena, espera. Tenia por que les trobés la meva amant i els hi vaig donar un bernat perquè no les perdés. Però si sorties la teva promesa, per què tenies por que trobés les notes? Sí, per què? He volgut dir, la meva amant. La teva amant? Sí, la meva amant, aquella... Vols dir la cuinera quan feia passar per la teva amant? Justa, aquesta! Ah, així sembla que està tot resolt. Oi? Sí. Què? Si està tot resolt, per què no penses anem allí? Estic desfet. Jo estic rebentada. No, el millor que podem fer, no al llit. Mira, al cap i a la fi, me n'alegro d'haver vingut. Per què? Perquè, malgrat tots aquests potipotis i malentesos, jo crec que podem continuar sent bons amics, que sí? Apa, bona nit. Em vaig a dormir. Josefina, vagi bé. Bona nit. Adéu, Susi. Jo carinyo. Però si no dorm amb tu. No, és que jo tinc mal dormir. Ai, sí, digues-m'ho, amic. Però m'has dit abans. Sí, Susi prefereix dormir allà sola. Sí, és millor sola. Bona nit, carinyo. Tapa't tota. Vaja, amb l'amic Robert. Sí, el bon amic Robert. Vols dir que no t'agrada una miqueta? No, i ara. A mi m'agraden més salvatges i més culers. I tu, que no miraves molt aquesta noia? La Susi? A mi no m'agraden tan pàmpures. Després de tot, ha estat una bona pensada convidar-nos a passar el cap de setmana, oi? Jo també ho crec. La gent que no viu en parella porta una vida ben descontrolada. Resulta trasbalsador per una parella senzilla i feliç com nosaltres. És que nosaltres tenim tot el que necessitem. En tenim l'un, l'altre. Bé, anem allí. Pugem al nostre niu d'amor. Ai, estimada,